despullada. Em sento fràgil, vulnerable. Sento el sol i l'aire en la meva pell. Sento la solidesa de la terra sota els meus peus. M'hi arrelo. Em sento segura, estable. Camino. Camino sentint i escoltant el meu propi trepitjar, percebent la fermesa i l'escalfor en la planta dels peus. Posant atenció en cada pas és diferent a l'anterior. És un camí ple d'imprevistos. La vida és canvi continu. Les meves sensacions es diversifiquen, tot es transforma, però segueixo el meu camí, adaptant-me a cada nou escenari que ell em mostra. A voltes em sembla caminar per passes ja conegudes. Això em dóna seguretat, però segueixo avançant i tot es torna a transformar. Moments abruptes, moments suaus. La lleugeresa de l'herba m'agrada. La seva humitat em penetra alleugerint la cremor memoritzada en les meves arrels. Sento instants de plaer. Però sembla que el camí s'acaba. Podria fer un pas enrere i reviure la sensació agradable. O no, potser cal saltar. Segons d'incertesa. El dubte m'aclapara. D'acord, salto. Ja està! Simplement es tractava d'atrevir-me a modificar el meu pas. De sortir de la meva zona de confort per poder obrir noves portes. Amb força i convenciment. Per poder seguir caminant.